Estos caires que veu buides són per a vosaltres, per a vindre el dia del concert de Músic per un dia. Si voleu apuntar-vos, així estarem. El dissabte 1 de juny vos esperem a tots per a que disfruteu amb nosaltres i amb la nostra música i que formeu part d'ella. Vinga, ens veiem!